I el context de la crisi ha afectat i molt a la prevenció i no només a la prevenció sinó també a l'assistència pel VIH des de la desaparició dels pressupostos generals de l'Estat, de les partides que es transferien a les comunitats autònomes de manera finalista, a més a més, per la prevenció del VIH fins a les retallades que el mateix Departament de Salut ha hagut de fer malgrat l'esforç que han fet per compensar aquestes partides que no arriben a les comunitats autònomes han posat algunes negers gairebé a la vora del col·lapse això vol que la temença nostra de fet és de cara a l'any que ve quan en realitat ja no es podrà comptar no només amb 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 les partides que venien que provenien de l'Estat central, sinó ni tan sols amb els remanents que la Generalitat ha fet servir per suplir o per eh, per suplir eh, aquesta manca de de pressupost que es tenia. Realment, eh, estem en una situació complicada que caldrà veure com es resol. Bé, jo no parlaria de relaxament de conductes perquè, de fet, no tenim cap evidència de que s'hagin relaxat. Jo no ho enfocaria així. Jo, al contrari, ho enfocaria, encara que soni una mica estrany, per la part contrària. Els homes gais, la, el primer grup afectat en aquest moment per l'epidèmia del VIH, estan fent un gran esforç per intentar no infectar-se en un context on la prevalença i la probabilitat d'infectar-se és molt elevat. És a dir, que si parlem de, de relaxació en quant a l'ús del preservatiu, jo no ho diria així. El preservatiu es fa servir i es fa servir molt i els homes gais, els homes homes que fan sexe amb homes realment eh, estan fent un esforç molt, molt important. El que passa que el context en el que es desenvolupa la seva sexualitat hi ha una probabilitat molt elevada d'infectar-se. El 100% no el tindrem mai. Els homes gais fan servir preservatius, però els determinants de la infecció els hem de buscar en altres llocs, no només en una relaxació de conductes, sinó en el retard diagnòstic, és a dir, el temps que tarda una persona infectada a tenir la càrrega a ser diagnosticada ja tenia la càrrega viral indetectable per tal de no poder transmetre el virus a ningú més, siguin quines siguin les conductes que adopti. De fet, fins ara la prevenció s'ha centrat molt sempre en, el, en els aspectes conductuals. Per sort, des de fa un temps cap aquí, tenim altres elements que estic convençut que en un futur immediat començaran a tenir un impacte en la prevenció del VIH. Uh, pel que fa a les dones lesbianes, afortunadament, l'evidència epidemiològica ens mostra que no hi ha incidència. Uh, personalment, crec que als inicis de l'epidèmia, quan no estaven gaire ben descrites les vies de transmissió, es van donar missatges uh, ben intencionats, però que al final gairebé anul·laven la sexualitat. Fins i tot es deia que per tenir relacions sexuals entre dues dones havien de fer servir mesures protectores. Jo penso que el, uh, fins i tot el, el Centre Europeu pel Control i Prevenció de les Malalties la relació sexual entre dones no la té categoritzada com una, com una via de transmissió, eh, cosa que és absolutament evident pel que fa al sexe anal entre homes. Eh, personalment penso que el debat del VIH eh, el que no hauria de fer és eclipsar altres, eh, altres reptes i altres mancances en salut que és evident que afecten les dones lesbianes o que les poden afectar, i que poden quedar descoberts, desatesos, vull dir, pel fet de centrar-ho en una epidèmia que fins ara no ha donat eh, incidència. Eh, està clar que la, una dona lesbiana, en tant que dona, òbviament que es pot infectar en eh, relacions sexuals amb homes o per qualsevol altra via, això és evident, però penso que no podem de cap manera eh, convertir eh, en, un, en un grup eh, diguem expo eh, exposat eh, a un grup de població que realment no ho ha estat al llarg d'aquests 30 anys Bé, el VIH el que ha fet, això s'ha dit moltes vegades, és treure el millor i el pitjor de tots nosaltres, és a dir, el millor en quant a solidaritat i el pitjor en quant a rebuig. Eh, és cert que alguns estudis i alguns indicadors mostren que encara moltes persones VIH no serien ben rebudes en l'àmbit laboral eh, o en altres aspectes de la vida, però també és cert que el fet de que ara tinguem l'evidència de que el tractament eh, funciona com a prevenció, és a dir, que quan una persona està diagnosticada eh, i, ben, i ben tractada, amb un bon tractament, des de ser infecciosa, això ha de tenir algun impacte a llarg termini, espero que més curt que no llarg, però en l'estigma i en la visió que es té de les persones VIH positives, és a dir, quan la societat prengui consciència que una persona VIH positiva que fa tractament no és infecciosa, sigui quina sigui la conducta que mantingui, eh, penso que això haurà d'acabar impactant. El que sí que és cert és que al parlar tant d'estigma, i no penso que no se n'hagi de parlar, moltes vegades les pròpies persones afectades doncs ja assumeixen una automarginació o un autoestigma que afecta molt severament la seva autoestima. I per això confio que el fet de poder viure a partir d'ara d'una manera més normalitzada com a persones i també la seva sexualitat, gràcies a què els tractaments antiretrovirals han demostrat que una persona deixa de ser infecciosa quan fa tractament, i això no ho pot rebatre ningú, eh, ha de tenir un impacte per descomptat en la pròpia autoestima i també en la visió que es té de les persones seropositives, que, que fins ara se'ns ha tractat com a vectors de la infecció.